Ara estem travessant per sota del pont de l'autosortida. Avui fem una via verda, la via verda del Llobregat, que va entre Cal Rossal, que el tenim aquí darrere, i ens dirigim en sentit nord al pont del Pedret. Estem al Berguedà, a Cal Rossal. Cal Rossal era una colònia tèxtil, i si no recordo malament tenen un teatre. Hi ha una fira del bolet també, cap a la tardor. Ara estem travessant per sota del pont de l'autovia. És gran, espectacular. Arribem al punt on els vehicles ja no hi poden passar. Espero. Encara que bicicleta és una via verda i les bicicletes poden anar. Aquí ens indica 0 metres. El camí és planer, es van alternant zones d'ombra i de sol. Estem a finals de juliol, la intenció és arribar fins allà al pont del Pedret. Possiblement farem alguna parada a mig camí per remullar els peus o alguna cosa, però allà al pont del Pedret intentarem arribar fins allà per dinar. Així que anem tirant. Aquí tenim una zona de bany i a cabal d'aigua. Els 1.500 metres. Hem fet una parada aquí en els 1.500 metres perquè una persona del grup necessitava aturar-se una estona fins que es recuperi. Estem dividits en dos grups. Un grup s'ha quedat amb la persona i l'altre ens hem arribat fins aquí també per investigar a veure si hi havia alguna entrada per anar a remullar els peus, però queda a un nivell bastant alt i no és possible. Esperem una estona aquí. Ja portem una estona esperant i no venen, i ara tiro cap enrere. Sí, deu ser per aquí. I no hi ha cobertura de mòbil, si no li hagués enviat un missatge o una... Ja s'ha recuperat i continuen caminant. Anem al costat del riu tota l'estona. Va variant l'alçada, ara estarem uns 3 metres o no sé, per sobre del nivell, però anem seguint el camí. Arribem al primer túnel, tindrà uns 50 metres de llargada, més o menys, no sé. Com es veu la sortida. Aquí hem arribat a un espai on ens podem banyar ja per profunditat i ja la corrent no és gaire forta, excepte aquest tros d'aquí, que sí que és una miqueta més profund i té més moviment d'aigua, però és un bon punt per banyar-se. El camí tota l'estona va tenir una certa pujada i ara justament abans del segon túnel, aquest és més llarg, fa una miqueta més de pujada, però no és important. Aquesta és l'entrada del segon túnel. És llarg. No es veu al fons, però gràcies per la il·luminació. Està prou il·luminat com és tan llarg. Una cosa que no entenc és perquè els túnels no els fan rectes. Se'ns ha saltat la filtra dels 2.000 metres, devia estar amagat amb alguna banda. I continuem. Ara estem travessant un pont que veiem al riu Llobregat. Estem aproximant a la fita dels 3.000 metres, ve al proper túnel, el tercer túnel del dia. La font dels pescadors, però està seca. Ui, aquí cau aigua. Hi ha restes d'alguna estructura.
Una part del grup el tenim aquí davant i l'altra part del grup el tenim allà darrere. Estem als 3.500 ja. Hem fet la ruta de Cal Rossal fins aquí al pont de Carret. Són 4.800 metres d'anada i després seran 4.800 de tornada. No es pot fer la ruta amb cotxe, donat que està tallat a l'alçada de Berga per evitar massificació de gent. És un bon lloc per banyar-s'hi. Si t'agrada l'aigua freda. És una ruta fàcil.